no haurien d'haver-te acomiadat. En principi, les mesures que preveuen els reials decrets són precisament per evitar els comiats. Si això ha ocorregut, hauries de consultar amb el teu permanent i veure si s'ha d'anar als serveis jurídics i intentar fer la tramitació legal que faci falta per a que aquest comiat siga declarat nul o improcedent. Si el que t'han fet és posar-te a un ERTE, aleshores no hauries de fer res perquè en aquests ERTEs ja s'han previst els mecanismes perquè les empreses passen les dades directament al SEPE. De tota manera, fer la consulta al SEPE no requereix que te desplaces per anar a preguntar. Es pot fer de manera telemàtica, per telèfon o per internet. En principi, no es pot fer un expedient de regulació en una data en la que la persona estava treballant. És una pregunta que no és fàcil de respondre. Més bé, el que hi ha que fer és plantejar-se què es pot fer davant d'un comiat que no és correcte, davant d'un acomiadament que no està ben justificat o en el qual el treballador no té que estar d'acord. I això passa per els serveis jurídics que han de posar un recurs i que ha de continuar després si no hi ha un acte de conciliació, ha de continuar per via judicial i s'han de seguir aquests tràmits com qualsevol altre acomiadament anterior. Si és correcte acomiadar per causes derivades de la situació d'emergència pel Covid-19, sembla que no siga correcte. Per aquesta raó s'han posat en marxa totes aquestes mesures que el govern ha posat en marxa en aquests reials decrets per tal de mantindre l'ocupació i evitar acomiadaments. Per tant, els acomiadaments, tots en principi, com a mínim, sonen un poc sospitosos. En principi, mentre no tingueu una notificació fehacient, no podeu iniciar cap tramitació. Lo normal és que l'ERTE s'inicia en la consulta amb la representació legal dels treballadors, després s'envia a la Inspecció de Treball que ha de determinar si l'ERTE és o no és correcte. I a partir d'ahir, segons el que es decidisca, es pot o no es pot impugnar l'ERTE. Però abans de rebre la notificació de l'ERTE, en principi no podem fer res. Jo us recomano que es fiqueu en contacte amb els vostres permanents per tal de veure quines mesures es poden prendre. Els ERTE s'han d'aprovar per part de la Inspecció de Treball i després es poden ser impugnats si els treballadors no estan d'acord en conforme s'han fet les coses. En principi, no es pot fer un expedient de regulació en una data en la que la persona estava treballant. Que l'ERTE estiga ben fet o mal fet o que siga correcte l'ERTE conforme s'ha fet, això ho té que determinar l'autoritat laboral. I després, conforme us he dit, es pot iniciar, es pot posar un recurs enfront d'aquest expedient. En principi, si no hi ha ocupació i està justificat pel tancament dels centres educatius i la impossibilitat de fer teletreball, en principi s'hauria de mirar si és correcte o no, però sí que sona que es pugui fer. Però, clar, sempre en la precaució de que ha d'estar justificat. Si la justificació no és correcta, l'autoritat laboral, conforme ha fet en alguns expedients en alguns d'aquests expedients de regulació, ERTEs, no ha acceptat l'ERTE. I això ja ha ocorregut en empreses molt notòries i de molt de renom. La inspecció ha de revisar els expedients que els arriben i han d'estar justificats. Ja us dic que en un centre, encara que reba els mòduls de la conselleria, en un centre concertat, hi ha activitats que són, com per exemple, les activitats extraescolars o el menjador, que depenen dels ingressos que les famílies vagin aportant. Bàsicament, el que ha de revisar és si el personal que està incloent-se en l'ERTE és personal que podria estar cobrant el seu salari perquè està dins dels mòduls de la conselleria o personal que cobra el seu salari perquè fa unes activitats que les famílies van abonant conforme van fent aquestes activitats.
s'ha de plantejar a l'empresa, sí, s'ha d'avisar a l'empresa perquè possiblement l'administració pugui dir que no és correcte, la inspecció pugui dir que no és correcte aquest expedient de regulació. Es pot negociar a l'empresa que durant el temps que dura l'ERTE l'empresa complete el salari i que respecte les vacances. Jo crec que són les dues reivindicacions que són normalment possiblement assumibles per les empreses. És a dir, si estàs en un ERTE, cobres un percentatge del salari per part de l'atur. L'empresa pot completar aquest salari fins al 100%, s'ha de negociar i mentre estàs en l'ERTE no estàs generant vacances. Tot el temps que dura l'expedient de regulació no comptabilitza a l'hora de fer el còmput anual de dies de vacances. Això també es pot negociar en l'empresa, de manera que es pugui salvaguardar les vacances del personal, així com el seu salari. Són els dos eixos de negociació quan es fa un ERTE que són els més importants. Estàs a l'atur i, per tant, cobres el 70% de la base reguladora dels darrers 6 mesos. Si és que tens 6 mesos, si és de força major, si l'ERTE és per força major, encara que no tingues 6 mesos cotitzats, es fa el càlcul de l'últim període que tingues cotitzat. Normalment cal tindre un temps treballat abans de poder cobrar de l'atur. En este de força major, aquest temps no és necessari. Es mira la base reguladora, normalment es fa la mitjana dels últims 6 mesos, de la base reguladora dels últims 6 mesos. Normalment, quan estàs en l'atur, cobres el 70% durant els 6 primers mesos i després el 50%. Però esperem que si és per força major no estiguem 6 mesos cobrant aquest atur. Esperem que la situació està d'alarma, prou abans ja s'hagi alçat. Els terminis de tramitació d'un ERTE, d'estos ERTEs de força major i per causes del Covid, els terminis s'han reduït moltíssim i hi ha molta afluència de sol·licituds d'expedients de regulació en la inspecció de treball. Per tant, jo crec que és física i lògicament impossible respondre a tots correctament. Per tant, moltes voltes hi ha un silenci administratiu que està interpretant-se com a que s'accepta l'expedient. És a dir, si hi ha un silenci administratiu, si s'ha presentat la documentació de inspecció de treball i no hi ha resposta per part de l'administració, s'entén que sí que s'accepta l'ERTE. Si no s'accepta, això sí que s'ha de comunicar a l'empresa. Si estàs en un dels ERTEs, estos de força major o derivats del Covid, que són els que estan fent-se ara, el compromís és mantindre l'ocupació durant 6 mesos. No és possible que quan t'incorpores t'acomiaden, a no ser que hi hagi alguna altra causa de força major. L'empresa tancarà, no sé, però en principi t'han de mantindre l'ocupació durant 6 mesos.